cap a la fi del carrer on pot veure l'orgullosa torre del campanar. Ha vist passar el cel, igual que el fan que ha porta a los grandes barraques y exordables, y morts, y verdes, y una mort inacabable. Però també, de temps en temps, es pugen les cridaneres de festa, com un prodigi o afortunat que és l'únic. I després, l'envà silenci. En fer-se de dia, amb el tall desperat de la navalla que es penja a la penetra, el sol brolla des de la muntanya del pont, com un llarg incontable on la vida se l'oblida.